Benvinguts i benvingudes a la Crazy Jam Race. Aquesta tarda estem al Vesa. Una tarda de calor, però sobretot refrescant. Per què? Perquè la Crazy Jam Race és el millor remei per passar el calor. Comencem en 5, 4, 3, 2, 1... L'Eco! Més ràpid, els hem vist més ràpid, però a l'aigua. Mira, mira, esto, esto. Mira, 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 I seguim aquí a la Crazy Jam Race, on podrem veure ara els millors moments d'aquesta tarda. 3, 2, 1, ja! Una tarda superdivertida on han gaudit des dels més petits als més grans. Això és la Crazy Jam Race. Ens veiem molt i molt aviat. Adeu!